Bueno, bon dia, això ja m'han presentat, sóc el Jorge Ríos, CEO de Tècnic, i bé, us ensenyarem aquesta xarxa de carregadors que hi ha a Catalunya, que us ben asseguro que és un lloc privilegiat per tindre cotxe elèctric a Europa. O sigui, hi ha poques zones ara mateix a Europa que puguem tindre una xarxa tan extensa, pública, la gran majoria avui actualment gratuïta de punts de recàrrega, i ja us dic, us demostrarem que hi ha una xarxa prou extensa, ben mantinguda i que es pot recórrer com fem nosaltres, no us diré a diari, però moltes vegades més de 400 quilòmetres al dia en cotxe elèctric, en cotxes d'autonomia d'uns 200 quilòmetres. Bé, primer, Tècnic, us explicaré una miqueta la història. Nosaltres venim d'una, o sigui, aquí són dues societats, una es dedica al món de l'enginyeria, molt especialitzada per la meva formació en temes elèctrics, i aquesta enginyeria ve treballant des del 2009 aproximadament. I el 2012, amb un treball que tenia precisament en un aparcament d'un aeroport, vaig veure que la mobilitat elèctrica seria que demanaria un gran repte a tot el que era l'enginyeria elèctrica, no? La necessitat de gestionar potència, càrregues, etc. I aquella idea es va anar formant, i el 2015, també a vegades, no? Perquè les coses flueixen, va sortir l'oportunitat de començar a muntar una altra societat, que és Tècnic Mobilitat Elèctrica, que és aquesta empresa 360 graus, que instal·la punts de recàrrega, que fa els projectes, que els manté i es gestiona gràcies a un software propi. O sigui, una empresa realment multidisciplinar, amb diferents tipus d'enginyers, electrònics, informàtics, elèctrics, etc., i que dona aquest servei 360 graus. L'evolució des del... Doncs això, ens creem aproximadament a finals del 2015, ens constituïm, ja comencem a tindre els nostres primers projectes en aquest any, el 2015, projectes com Cambrils, per exemple, molt, molt inicials, i a poc a poc la progressió que es va donant els últims anys és de triplicar el número de punts de recàrrega. Clar, al principi no era massa fàcil, no? era fàcil, no? Triplicar el número del 2016 amb 15 carregadors era fàcil. De fet, el 2017 tenim un encàrrec, sols un ja, que era igual del número dels carregadors del 2016, o sigui, van tindre un encàrrec directe de 17 carregadors. No? Aquest primer, ja podríem dir quasi quatrimestre, no? de comptant abril, seguim amb aquests números d'evolució, triplicant els números anteriors en número de càrregues. Bueno, hi ha una característica molt important, que moltes d'aquests carregadors es donen gràcies a ajuts públics. Això també ens genera una situació molt de dents de serra, no? Que de sobte un mes, per exemple, podem fer molts carregadors i en canvi després passar-nos molts mesos sense fer tantes instal·lacions, la qual no és gens fàcil per a una empresa. Per tant, ara necessitem, i ho veureu, també és una miqueta una reclamació, aquesta presentació, necessitem professionalitzar tot aquest sistema, no? De xarxa de carregadors. Necessitem que això es professionalitzi i que hi hagi un interès sostingut en la instal·lació d'aquests punts de recàrrega. Com a eines, com hem evolucionat, no, a Tècnic com a operador de punts de recàrrega? Què utilitzem, no? I com ho hem anat incorporant? El primer, evidentment, els productes. No? Aquí tenim, per exemple, l'Anna, que representa un dels fabricants que instal·lem. Doncs aquesta línia de productes, que sigui fiable, evidentment, els proveïdors, la relació... Jo sempre dic el mateix. El següent més important a la teva relació amb els clients és la teva relació amb els proveïdors. Són quasi tan importants com els clients. Per tant, nosaltres no som fabricants, instal·lem diferents tipus de marques de carregadors, lents, semiràpids i ràpids, sobretot tant els semiràpids com els ràpids, i el primer és això, tindre aquesta infraestructura. El següent, i molt, molt important també, probablement potser per nosaltres, des de dintre de l'empresa, la part més important, la teleassistència. Evidentment els carregadors, en un moment donat de la setmana, són petits ordinadors i es poden espatllar, necessiten un reset, necessiten una assistència, necessiten un, el que sigui, 24 hores, els 7 dies de la setmana, dona igual l'hora, assistim tècnics per veure d'alguna forma, doncs això, remota, quina és la situació del carregador, per si algú està, per exemple, a Montblanc, ho veureu després, a Montblanc hi ha un carregador i al voltant no hi ha res més, i si arribes just de bateria,
i et trobes aquell carregador amb un problema, doncs truques a tècnic. Truques a tècnic i ho resolem el problema. Ho podem fer de forma remota gràcies a que durant, per exemple, cada 2 mesos fem visites a aquests carregadors amb un manteniment preventiu, per veure quin és l'estat del carregador, actualitzar el firmware, etc. No? I tindre-la en bon estat. Sabem molta d'aquesta informació remota gràcies al nostre propi software, que és aquest Mobility Smart Manager. I per últim, aquesta aplicació també desenvolupada per nosaltres, molt orientada a l'usuari final per gestionar aquests carregadors, perquè sigui molt fàcil, perquè estigui la cosa ja molt tancada i perquè no pensem en targetes, no pensem en... No, simplement una aplicació mòbil que activa el punt de recàrrega de forma fàcil. Números a Catalunya, doncs penseu que el 72% dels nostres punts, i que són la immensa majoria de Catalunya, són públics. I això és una gran responsabilitat, és el que us deia. Us puc dir l'anècdota, per exemple, de trucar a una persona, el que us deia, a Montblanc, una noia que venia de València i anava a veure la seva parella a Andorra, un divendres a la tarda nit. I llavors estava fent jo l'assistència. I truca, escolta, pràcticament plorant, molt nerviosa, l'he cagat, què passa? He agafat el cotxe elèctric, me passa això, vull anar a veure la meva parella, i he arribat a aquest punt de recàrrega de Montblanc i això no va. No sé què li passa, no va. No? És que teniu... Bueno, amb la Cero no sé si t'haurà passat, no? Però és que tenim cotxe, però això ja ho sabem. Cap problema, el primer tranquil·litzar-la, no et preocupis. Miro ara mateix que li passa el punt de recàrrega i no et preocupis que ho activarem. Efectivament, era una tonteria el que dèiem, a vegades s'ha de fer un reset tan fàcil com això. Molt important el que dèiem, perquè aquella persona no tenia alternativa. O sigui, quan va arribar a Montblanc va arribar amb quilòmetres. Quan dic quilòmetres són 5-10 quilòmetres d'autonomia, no tenia alternativa. Bueno, l'alternativa era la grua. La grua aixafà el cap de setmana amb la seva parella. Home, evidentment us he posat la més emotiva que tinc. No, d'aquestes no en tinc masses més, no? però sí que evidentment és el nostre dia a dia, o sigui, anar resolent incidències d'aquesta xarxa, no? I interactuar molt amb els usuaris i donar molt la cara, donar molt la cara per al propietari, que moltes vegades doncs, això és un ajuntament o és una estació de servei. No? Més de 14.000 usuaris diferents, això és brutal. Després l'altra d'aquesta xarxa a Catalunya, una part destacada que s'ha de dir, és molt evident mirant el mapa, és la seva incidència al litoral. Evidentment, se concentra la majoria de la població i, per tant, doncs la majoria dels punts de recàrrega es concentren allà. També, evidentment, la nostra zona d'influència d'actuació, el Camp de Tarragona, 30 carregadors. Pues sí, és que som de Reus. Estem molt orgullosos i allà... doncs tenim molta empenta, no? Però l'altra zona, per exemple, molt important és la zona del Bages, per exemple, també perquè hi ha un fabricant important a Selva que és d'allà, evidentment també ens ajuda molt, o la zona de Girona, per exemple, que també treballem molt, o Maresme, són molt importants. Estratègicament, i això és interessant també, al seu moment vam decidir no treballar Barcelona o l'àrea metropolitana, bàsicament perquè ens desgastava moltíssim, treballar a Barcelona, si no ho sabeu, ja us ho dic jo, és extremadament complexa, i a més hi ha molta competència, hi ha molta empresa intentant treballar allà, per tant te desgasta molt. I crec que va ser una bona pensada, perquè evidentment amb aquest mapa entendreu que som líders molt destacats com a xarxa de punts de recàrrega. Estem parlant pràcticament del 80% dels punts públics són gestionats per nosaltres. Si em permeteu, com impacta no? aquesta xarxa, com pot impactar amb tot aquest teixit català, no? Què significa tindre un punt de recàrrega per un municipi? Pues us ho resoldré amb una altra anècdota. El 2016, el nostre primer punt de recàrrega ràpid va ser a Amposta. A la setmana, bueno, ja us ho podeu imaginar, vam obrir cava i pastes i el que fes falta. No? O sigui, el primer punt de recàrrega d'aquestos era una fita brutal. Aquest és de Cabrera de Mar, aquest va ser el segon. Un punt de recàrrega ràpid és això d'aquí, és una electrobenzinera. És un bitxo de 350 quilos i que en aquella època valia uns 30.000 euros. Ara ja val algo menys, però perquè us doneu compte del tema. Una empreseta que estava facturant, o sigui, 100.000 euros a l'època, que de sobte hi entra una obra de 50.000 euros. Molt bèstia. Pues amb tota aquesta il·lusió, a la setmana arriben els senyors de Tesla
i a l'aldea, que està a 4 quilòmetres, que la gent va caminant de poble a poble, va i ens posa un supercharger amb 6 carregadors de Tesla. T'abaixa el suflé d'una forma brutal, perquè dius, bueno, ja està. Sí, si el que més podíem aspirar amb un carregador ràpid és que vinguessin Tesla, va i ens foten el supercharger a 4 quilòmetres. Curiosament, durant el següent any, vaig rebre diverses fotos de Teslas carregant el carregador d'Amposta. I un dia vaig veure un amic, aquí tenia un Tesla, i un dia vaig veure que era la matrícula d'un amic meu de Reus, que té un Tesla, i vaig veure, Oliver, què passa? Com és que no vas al supercharger? El tens al costat? És més ràpid que el nostre, el supercharger és més ràpid, va millor pels Teslas. Diu, mira, és molt fàcil. Jo igualment he de parar, o sigui, si vaig al supercharger he de parar 20 minuts, si vaig al vostre n'he de parar 40, però el cafè que donen en posta davant del carregador vostre és boníssim, i el de l'àrea de servei del Tesla és una merda, perdoneu l'expressió. Per tant, jo total, per parar igualment els 40 minuts, me'n vaig al d'en posta, m'obro el portàtil, envio uns mails, faig unes trucades i em prenc un bon cafè. Doncs aquesta és una part molt important de tot aquest negoci, el cafè. Ho podem simplificar amb això, però vol dir que la gent, l'usuari de vehicle elèctric, si està una estona, si parlem d'una càrrega semiràpida, per exemple, estarà de 2 a 4 hores. Us puc posar un altre, Viladrau, un municipi apartat, a la zona entre Osona, la Garrotxa, qui no el coneixeu, molt maco, però que evidentment quan va posar un punt de recàrrega allí no hi havia cap cotxe elèctric sensat al municipi, us ho podeu imaginar. La sorpresa per la Margarida, per l'alcaldessa i per mi també, és que cada cap de setmana tenim càrregues, us ho podria ensenyar, cada cap de setmana. Són gent que ve al municipi a disfrutar d'un bon dinar, d'una visita per la zona, de les muntanyes, etc., de l'entorn natural que té, etc. Per tant, això és una part molt important ara mateix del negoci del vehicle elèctric, el poder atreure gent de fora i explotar altres negocis indirectes. Quin impacte tenim nosaltres? Això és el visor de l'Institut Català de l'Energia, un visor públic que vosaltres podeu consultar i moltes webs, que és la gran utilitat d'això, ho fan, webs com Electromaps o altres webs, no?, que agafen informació pública, oberta, dels punts de recàrrega i la publiciten. La publicitem. Clar, la nostra incidència està demostrada aquí, perquè veieu, a veure si tinc el punter. El punter? No el vull cagar. L'he cagat, veus? Bueno, igual, la veieu aquí, perdona, és igual. La veieu aquí. Aquests són els punts de recàrrega nostres. Això quan nosaltres apaguem el servidor. Quan fem pam, switch off al servidor, què passa? Doncs que la majoria dels punts de recàrrega que tenim en visió pública doncs queden aturats, perquè veieu l'impacte dels nostres carregadors. I com podem anar de 50 quilòmetres de Puigcerdà a Amposta tot per carregadors de Tecnio. Vol dir que aquí estan tots els carregadors públics? No, no és així. Per exemple, tenim xarxes com les d'Ibil, que pertany a Repsol, són xarxes privades. Repsol se guarda la informació per ells, és consultable a través de les seves pàgines, aplicacions, etc. Però nosaltres sí que preferim donar obertament aquesta informació i a través de l'ICAEN. Quasi tots ho sabreu ja, però què és un punt de recàrrega? És una infraestructura que evidentment dona energia elèctrica a un cotxe elèctric, però sí que és interessant destacar-ne els tres tipus que n'hi ha. Càrrega, diguéssim, vinculada, no parlaré de semiràpida o ràpida, aquí sí, però càrrega vinculada, vol dir que jo aquí podria escriure tranquil·lament la matrícula del cotxe, aquest és el cotxe que tinc i aquí podria haver-hi la matrícula. Això pot passar en un pàrquing particular, però pot també passar, doncs no ho sé, de fet ens està començant a passar, amb el lloguer de cotxes. Perfectament, amb una flota d'un municipi, per exemple. Aquí un punt de recàrrega, per exemple, hi ha aquest semiràpid, però sobretot el que ens referim és que és de via pública. És un equip que és antivandàlic, que ja té una altra composició de materials, ja no és l'envolvent, no és plàstica, per exemple, etc. I està preparat perquè estigui a la intempèrie. I després ja veieu un altre model d'electrobenzinera, per dir-li d'alguna manera, que és un carregador ràpid.
que de fet està en una benzinera, una estació de servei. I els seus tipus d'usos o de càrrega. Els carregadors lents que es podríem associar amb aquests primers que teníem aquí, doncs evidentment de 8 a 13 hores, quan, doncs com carreguem el mòbil, carreguem el cotxe. Aquest tipus de semiràpida, de 2 a 4 hores, doncs és un carregador d'oportunitat. El que us dèiem, doncs si anem a Viladrau a dinar un dia, doncs aprofitarem, no?, i carregarem el cotxe. Bàsicament és això. Si venim aquí a fer una gestió, doncs aprofitarem i carregarem el cotxe. 2 o 4 hores, depèn del model. I la càrrega ràpida, que és evidentment per professionals. No sols per professionals, per altres usos de transport, però sobretot ho relacionem amb això. Taxis, flotes de cotxes, de delivery, etc. O seria la gran utilització d'aquests tipus de punts de recàrrega. Què més es composa? No? Què hi ha dintre aquests punts de recàrrega? Què més hi ha? Doncs hi ha les estacions, nosaltres li diem l'estació de recàrrega. L'estació de càrrega pot ser un sol punt, però evidentment no poden ser diversos en una mateixa estació. De fet, les experiències de les grans països com per exemple Holanda o Noruega, diuen que és molt més interessant en aquelles zones on tu ja primerament vas ubicar un punt de recàrrega, instal·lar-ne més. No començar a distribuir-ne carregadors per tot el territori d'una forma, no? Intentant ocupar fet de cada oli. No, és molt més interessant intentar concentrar-los en àrees. Home, evidentment, que tinguin, no?, que estiguin relativament a prop, una distància correcta unes de les altres, però concentrar-les. Perquè així, si d'alguna manera te falla un carregador, pot ser que no, els altres dos sí que hi vagin. O també evites que si sols tens un carregador en un carrer i està ocupat, evites, no?, que aquell cotxe elèctric segueixi donant torns buscant el següent carregador. Molt millor concentrar-los. I es composa d'això, bàsicament, una xarxa elèctrica, evidentment, la xarxa elèctrica de la companyia distribuïdora que toqui a la zona, un armari on hi haurà el comptador elèctric o les proteccions, l'estació de recàrrega, el punt de recàrrega, el cable i llavors el cotxe. Això vist en una foto tal qual. Allà veieu el comptador i les proteccions, tot en un armari, que es connecta a l'empresa distribuïdora, el punt de recàrrega, el cable i el cotxe. I si us fixeu aquí al detall, es veu inclús la rasa que vam fer per instal·lar aquest carregador. Sense més. Molt bé, números. Quant pot valdre una estació de recàrrega? Ho dividim en aquestes dues franges. Una pot ser la semiràpida, evidentment té un preu molt inferior a lo que és una càrrega ràpida. Una càrrega ràpida és una instal·lació molt més complexa, infraestructura també, parlem de corrent contínua, parlem d'electrònica de potència, una sèrie de components que encareixen bastant a l'equip. Després hi ha dues maneres d'instal·lar-lo. Un és un subministre existent, per exemple, imagineu aquest edifici té una potència, que ara mateix doncs potser estem aprofitant el 50% de la potència total que té l'edifici. I què podem fer amb l'altre 50%? Per què no instal·lar un punt de recàrrega aquí fora? Per què no? Si ho fem així, ja veieu que els costos d'instal·lació del punt de recàrrega baixen molt. És molt més econòmic. També hi ha l'opció, evidentment, de no, és que el vull en una àrea on desafortunadament no tinc cap subministre elèctric, n'he d'instal·lar un de nou. Doncs nou subministrament. D'acord? Es fa amb la companyia elèctrica, se sol·licita, etc. etc. Costos de manteniment i gestió, evidentment, el que us deia, els punts de recàrrega, penseu que fa 5 anys la majoria no existien, hi havia poques marques, per tant són productes que al mercat n'aporten 5 anys, si fins ara no n'havien fet, requereixen un manteniment. O sigui, requereixen un manteniment, requereixen que de forma preventiva els revisem, els actualitzem els firmwares, estem a sobre, etc. Per tant, doncs sí, té un cost de manteniment important. I de gestió, si ha d'estar a sobre d'aquesta xarxa, per el que dèiem, hi ha pocs punts de recàrrega, hi ha pocs punts de recàrrega i de vegades es necessiten situacions doncs, complexes. El que us deia, un divendres a la nit, no?, d'algú que sí o sí necessita que allò vagi. Per tant, necessita una gestió i un manteniment. I després el cost de l'energia, que depèn, no?, de si és el subministre existent, repercuteix part dels costos recurrents, repercuteix a la instal·lació ja existent. Vaja, jo no tinc per què contractar un nou subministre si el connecto amb aquest edifici, no? Tan fàcil com això, per tant, això que m'estalvio, i si no, si he de contractar un nou subministre, doncs això que li he d'incorporar. Quin impacte ambiental té? Doncs mira, fem uns números molt fàcils.
Nosaltres, aproximadament, en aquests anys hem donat servei, fèiem números, pura relació directa, a uns 3 milions de quilòmetres fets gràcies als nostres carregadors. Això aproximadament suposa un estalvi de 575 tones de CO2. Un vol de Barcelona a Copenhague és una tona de CO2. Són 575 vols que ens hem estalviat. Un avió, si no ho sabíeu, contamina una barbaritat. Però més enllà del CO2, hi ha una part que és molt important per mi, perquè al final, bueno, el CO2 és un element que es pot trobar, que sí que evidentment genera és un gas d'efecte hivernacle, evidentment, té les seves particularitats, però una cosa que és molt més perillosa. Una altra anècdota. Nosaltres a Reus estem, les nostres oficines són uns baixos i donen davant d'una via ràpida, d'una via doble, però davant, davant, vorera i el doble carril, i molt transitada. Jo puc netejar els vidres perfectament que en un dia, jo agafo la prova de l'algodon, jo agafo un cotó i us faria fàstic veure com queda aquell cotó. Tot allò se'ns va a dintre. No és CO2. Són petites restes d'hidrocarburs no ben cremats, per exemple. És una sèrie de partícules PM10 que sempre s'han estudiat, o PM2,5 que només fa uns quants anys que s'estudien. Això va ser el Dieselgate, etc. Allò, PM2,5, passa directament al corrent sanguini, a través dels alvèols. Si no ho sabeu, ara ja ho sabeu. Va directament a la sang. Això amb la mobilitat elèctrica ens ho estalviem. Després parlarem de temes econòmics. Però no sé si això té preu. Per mi no. Per mi no. Evidentment, l'impacte ambiental encara és molt més important si som capaços de tots aquests quilòmetres fer-los a través d'energies renovables. Van íntimament lligats. La mobilitat elèctrica, les energies renovables, sobretot la fotovoltaica, va íntimament lligada. O sigui, no ens podem, per exemple, hi ha unes dades, no recordo la pàgina, a través d'un curs que vaig fer de mobilitat elèctrica, molt interessant perquè podies accedir a l'Agència Energètica dels Estats Units, i llavors pots veure estat a estat quin és el seu mix de producció elèctrica. Vull dir, com produeixen ells l'electre? A base de centre d'Estats Units, centrals de carbó, que en alguns estats dels Estats Units que 100% a través de carbó, o zones com Califòrnia molt properes al 100% renovable. D'acord? Clar, a les zones dels Estats Units que es basaven en carbó era millor conduir un dièsel o un benzina. Molt millor, molt menys contaminant, perquè el carbó és altament contaminant. D'acord? Per tant, la solució no és la mobilitat elèctrica de per se, és una mobilitat elèctrica que vingui acompanyada d'una producció d'energia renovable. Per això us dic que va íntimament lligada. Per fer això hi ha una part que és vital, que és la gestió d'aquesta energia. O sigui, jo puc fer ràpidament la relació un electró, un bit d'informació. Això m'ho compreu? És un 0 o un 1? Sí? És tal qual així. Si jo puc fer aquesta relació, jo tinc unes coses que són disc durs o el que acabo d'utilitzar allà, que és un pendrive. Pues aquell, no sé, tindrà 256 gigas o 16 gigas o 8 gigas, els que tingui. Jo ja estic, al món de la mobilitat, ja estem començant a gestionar aquests primers discs durs, aquests primers grans servidors d'energia elèctrica, que són les bateries. En el moment que tots aquests cotxes ja siguin de segona mà, etc., i puguem recuperar aquestes bateries, tindrem la clau de tot aquest procés, perquè podrem emmagatzemar tota l'energia durant el dia de fer amb plaques fotovoltaiques i després consumir-la per la nit. Nosaltres ja tenim plantes pilots d'aquest estil. Planta fotovoltaica amb 6 kW pic, acumulació amb bateria de 6 kW hora i carregador al cotxe. El que dèiem, impacte econòmic. Home, hi ha un impacte de l'estalvi de combustible. 20.000 km, algú es pot estalviar, doncs això, uns 1.500 euros a l'any. Depèn com faci els quilòmetres, etc. Agafeu-me amb aquest número aproximadament. Evidentment hi ha un gran estalvi en manteniment també del cotxe. Si un cotxe elèctric té un manteniment senzill. Sí que és veritat que avui en dia, doncs com dèiem dels carregadors, són productes que potser no tenen la suficient, no estan suficientment testejats i de vegades poden donar problemes puntuals greus, el que suposa gairebé sempre coberts per garantia.
Ara mateix em sembla que és Nissan que dona 8 anys de garantia en les seves bateries. No hi ha element al mercat, no hi ha element al mercat, que tingui més anys de garantia que una bateria de Nissan. Però la part més important és aquest impacte indirecte. Un, l'economia que us deia, doncs del cafè, i podríem dir del cafè, del restaurant, etc. Però l'altre és això, quin cost té directe, està tabulat, quin cost té directe per la salut la reducció de gasos contaminants, a vegades cancerígens. Hi havia un estudi de la Comunitat de Madrid, per exemple, que feia una relació directa d'episodis d'alta contaminació amb directament el número d'ingressos a centres hospitalaris per raons de problemes respiratoris. I evidentment era fàcil estipular quin cost té per l'economia pública una nit d'hospital d'un pacient. És molt fàcil. I per últim, ja vaig acabant, una sèrie d'indicadors que ens donen d'aquesta xarxa catalana, una sèrie d'indicadors per donar-nos compte de fer una mica de conclusió de tot això, en quin moment estem, ens va molt bé. Coses destacades, que la immensa majoria dels usuaris carreguen en dies laborals. La immensa majoria, en aquesta xarxa pública, diem xarxa pública, la majoria dels usuaris carreguen en dies laborals. De fet, el 50% durant l'horari laboral, gairebé la meitat. Molt important, sols l'11% de la gent carrega en més de 4 municipis diferents o ha carregat en més de 4 municipis. Hi ha poc ús, com us ho diria, d'aprofitament de tota la xarxa. Sols l'11% de la gent és capaç d'agafar el seu vehicle elèctric i anar a voltant per Catalunya. La immensa majoria, ja veieu, doncs això, carreguen sempre el seu punt de recàrrega habitual. De fet, el 80% l'utilitzen menys de 3 cops al dia. Fixeu-vos, menys del 80% l'utilitzen, o gairebé el 80% dels usuaris recarreguen menys de 3 cops al dia, al mes, perdoneu. Això ens fa un perfil d'ús molt clar. Hi ha gent que durant l'horari laboral són professionals, o enteneu-me, o dintre del seu àmbit professional, sí que l'utilitzen un punt de recàrrega, que el tenen molt dominat, molt concret, estan molt convençuts que aquell punt de recàrrega va, sigui un punt de recàrrega públic, i després que hi ha una gran part de la població que té vehicle elèctric, de propietari de vehicle elèctric, que l'utilitza com la corda, l'utilitza just la corda que li dona de sortir de casa i tornar a casa. I això per nosaltres és un repte pel pròxim any. La gent ha de confiar, ja heu vist, els números estem parlant de 178 carregadors i que ara mateix són més de 200. Habilitats, carregadors ràpids. El 60%, això sí, de la gent utilitza el carregador ràpid. Són carregadors fiables. Per tant, és un repte per nosaltres molt clar de cara a aquests pròxims anys, un o dos anys, de que la gent... ja no es convença la gent que no té cotxe elèctric. Jo crec que d'aquestos, si fes ara la pregunta qui no té cotxe elèctric, uns quants, i el pròxim cotxe quin serà? Tots esteu pensant que el vostre pròxim cotxe serà elèctric. Això ja ho hem guanyat. Ostres, la història és que qui té cotxe elèctric avui el té per anar de casa a la feina a la casa, ja està. Si surt del seu entorn, entra a Barcelona, torna a casa, carrega i ja està. I no, un cotxe elèctric, ja us dic, pot ser el nostre únic cotxe. Pot ser el nostre únic cotxe familiar. La majoria de la gent utilitza carregadors ràpids, és sorprenent. De fet, tenim algun... No era així fins ara. Tenim estacions de servei on tenim un carregador ràpid que és de pagament i al costat un carregador semiràpid, 2-4 hores, que és gratuït. Recordo ensenyar-li un client intentant-li vendre un carregador semiràpid, dient-li no, instal·la aquesta infraestructura perquè és més econòmica, al final veuràs, ho pots deixar gratuït i tal, qual. Ostres, i ja et dic, això em va passar fa pocs mesos, quan vaig a mirar les estadístiques resulta que s'havia girat i el carregador ràpid ara mateix tenia més càrregues, bueno, tenia totes les càrregues de fet. La gent prefereix pagar 5 euros, carregar ràpid i marxar, que ja està bé, ja és l'ús d'una infraestructura professional en una àrea de servei. Que no està 2-4 hores, dinar i carregar gratis. No, la gent prefereix velocitat. Bé, això sí,
dos terços dels carregadors, la immensa majoria dels carregadors, s'utilitzen diàriament. O sigui, no és una infraestructura que no se n'aprofiti. El que vull dir és que diàriament, no, podria haver-hi molts més usos d'una part de propietaris de cotxes elèctrics que encara no surten, no són capaços de moure's o d'agafar el cotxe elèctric, per exemple, els caps de setmana. Recordeu-vos, la majoria l'utilitzen en dies laborals. Cap de setmana agafen el cotxe de benzina per anar amb la família. També tinc moltes anècdotes d'això, de gent, d'amics de Som Mobilitat, de dir-me: Jorge, si us plau, que vagi el carregador, que tinc a tota la família aquí esperant. Això passa. Un diumenge tornem tots cansats i el carregador no va. No em facis això, va, Jorge, arregla-m'ho. Bé, doncs res més, senyors. Gràcies per l'atenció. Espero que us hagi interessat. Ens veiem una altra vegada.